La capella de Sant Sebastià es troba a Catalunya, al nord de la vila d'Argentona. És d'estil barroc. Està situada al carrer principal perquè la seva finalitat era evitar l'entrada de la pesta al poble. Abans d'arribar a la capella hi ha una font dedicada a Sant Sebastià. Al costat de la capella hi ha una casa d'estil modernista. Edifici religiós, l'exterior del qual presenta una planta rectangular allargada, que acaba amb un absis, contraforts i una finestra a banda i banda, un portal de llinda recta i una espadanya sota el petit campanar, que conté una campana, l'Albira. Les esquerdes que presenta podrien ser degudes a les obres d'ampliació de la carretera, que podrien haver afectat els fonaments de l'edifici, però en general no corre perill. A l'interior hi ha làmpades i candelabres antics i darrere l'altar hi ha la figura del sant titular. El text més antic que es coneix referent a la capella de Sant Sebastià d'Argentona data de l'any 1579. Durant el segle XIX i concretament entre el 27 de desembre de 1829 i el 22 de maig de 1830, la capella es va utilitzar com a parròquia, ja que l'església de Sant Julià va ser profanada per vessament de sang a causa d'una baralla entre dos escolanets. La memòria popular comenta que la capella també va servir de magatzem a l'exèrcit republicà en la seva retirada al final de la Guerra Civil Espanyola. La darrera restauració de la capella data de mitjan del segle XX. Al maig de 2012, la Colla de Maig del 1955 de la vila ha realitzat l'arranjament de la seva façana. Actualment, la capella té un ofici religiós cada any per la festivitat del Sant, el 20 de gener i ocasionalment per casaments.